farem una valoració d'algunes qüestions de del govern, de la roda de premsa que ha fet el portaveu del govern i també del ple de demà. En primer lloc, volem valorar una qüestió que ha esquivat el propi portaveu de la roda de premsa i també que ens ha confós novament el conseller de Salut. El senyor Boi Ruiz avui mateix ha tornat a fer allò que està fet en aquest govern, que és dir una cosa i la contrària en el mateix dia, que és avançar un globus sonda, en aquest sentit, per posar una pòlissa obligatòria a una part de la ciutadania de Catalunya per pagar la salut, i en canvi després desmentir-ho a través d'un comunicat. Nosaltres li donem el mateix valor a aquest comunicat que les paraules de la senyora Joana Ortega quan va dir que no reduirien novament els sous als funcionaris. El mateix valor li donem, perquè estem convençuts que aquesta és la fórmula d'actuar d'aquest govern, que és llançar globus sonda, desmentir-se en si mateix i uns dies després, setmanes després, posar en pràctica allò que ha desmentit. Ens sembla una fórmula molt covard per un govern, sincerament, perquè ens agradaria que el senyor Boi Ruiz, d'una vegada per totes, jo no sé quantes vegades li hem de demanar, d'una vegada per totes porti al Parlament de Catalunya el pla de salut. No que faci presentacions que són necessàries també segurament després a la societat civil o amb el senyor Mas o amb un teatre. No, no. Que vingui al Parlament de Catalunya i els representants dels ciutadans de Catalunya puguem valorar, debatre i aprovar un pla de salut global que vagi més enllà fins i tot d'aquest any, fins i tot per aquesta legislatura. Sense pla de govern i sense pla de salut anirem contínuament sotmesos a aquesta estratègia de globus sonda, desmentir per una banda i executar per una altra, que és el que està fent aquest govern. Torno a insistir que ja ho ha fet moltes vegades i que ho vam veure amb els sous dels funcionaris quan es va negar abans de la campanya i després de la campanya, 24 hores després, s'anunciava, això sí, sense concreció, aquesta nova retallada salarial i nova retallada també en drets sanitaris. Per tant, li demanem l'enèsima explicació i sobretot al senyor Mas, que és el responsable d'aquest govern, que deixin d'amagar la boleta, que deixin de donar voltes, que hem de saber quin és el pla de salut de Catalunya i quines són les estratègies d'aquest govern per executar-lo. Podem discutir-ho, podem discrepar, podem estar d'acord amb alguns punts. Si no ho coneixem, és impossible poder saber què és el que farà aquest govern. I ens sembla que aquest govern segueix jugant amb la comunicació, amb amagar les coses, amb les cites electorals, a conveniència del seu partit, del partit de govern, i en contra dels interessos dels ciutadans de Catalunya que volen saber quina és la situació de les finances i també de la sanitat. Parlant de finances, torno a recordar que avui es torna a tenir sobre la taula la incertesa respecte als pressupostos 2012. Se'n parla, però no es concreta. I jo vull recordar que des del 10 d'octubre estem fora de termini, amb la il·legalitat més absoluta, incomplint amb la presentació d'uns pressupostos. No hi ha cap justificació perquè no estem al final d'una legislatura autonòmica, perquè el govern funciona des d'aquesta setmana fa un any. No hi ha ni una sola justificació per no executar i portar a terme el projecte de pressupostos al Parlament de Catalunya. I tornem a estar sense pressupostos. I per tant això és una clara infracció de la pròpia legalitat, però sobretot també del que representen els ciutadans de Catalunya, que és aquest Parlament, i la capacitat de debatre un tema tan important com els pressupostos i les finances públiques. Per altra banda, respecte també a alguna valoració, que això sí, se n'encarreguen de fer sovint, des del portaveu de govern fins al grup de govern, sobre una altra vegada l'enèsima passa endavant amb el tema del concert econòmic. Nosaltres volem recordar que això que planteja Esquerra Republicana i Convergència i Unió, i això ho sap qualsevol dirigent polític, no cal ser advocat ni jurista per saber-ho, que una consulta sobre una qüestió que és competència de les Corts només es pot plantejar per les Corts. I per tant, Catalunya i la comunitat autònoma no pot plantejar cap tipus de referèndum sobre competències que no ens toquen, com no podem plantejar-ho sobre competències de la regió de Múrcia, de la comunitat autònoma de Balears o de la comunitat autònoma d'Andalusia. I parlar de la LOFCA o de la Constitució o d'un canvi de la Constitució només toca fer-ho a les Corts. Per tant, el senyor de Convergència i Unió Artur Mas i els seus socis del PP que vagin a les Corts i que aquest bipartit PP-Convergència plantegin obertament el tema allà on toca, però que deixin de marejar la perdiu, que deixin de frustrar els ciutadans de Catalunya, al marge, insisteixo, de la posició que tingui cadascú, que deixin de dir que des d'aquí podem decidir coses que, insisteixo, corresponen a un marc d'estat com és la LOFCA, la modificació de la LOFCA, o la modificació de la Constitució com és el cas. Nosaltres volem recordar que alguns sí que estem a favor de millorar el sistema de finançament, però volem fer com toca i quan toca. I com toca és modificar la LOFCA quan toqui, que és el 2013, incloent sistemes
més senzill d'avaluació, de control d'aquesta execució i de corresponsabilitat fiscal d'autonomies, d'estat i ajuntaments. Aquesta és la forma, però és que nosaltres estem convençuts que el senyor Mas no vol un sistema millor de finançament. No vol un sistema millor. Vol la frustració, la confrontació i tornar a dir-li als ciutadans de Catalunya que la culpa sempre és dels altres. En comptes, en aquest cas, de dir i de fer allò que toca, que és posar-nos d'acord per plantejar un millor sistema, un sistema més clar, més corresponsable i un sistema més solidari entre persones, no només entre territoris, de cara al 2013. Per tant, aquesta estratègia de Convergència és frustrar, frustrar i frustrar. I la mateixa que la d'Esquerra. Intentar incendiar un futur conflicte perpetu entre Catalunya i el conjunt d'Espanya. I és l'única voluntat, perquè si no, s'assessorarien o ho sabrien i dirien que això s'ha de plantejar a les Corts i no en seu parlamentària catalana, com han fet amb la comissió, i no en l'àmbit de Catalunya, perquè saben que no tenim competències per fer-ho, ni aquí ni enlloc, ni a cap altra comunitat autònoma. Per tant, nosaltres ens hi oposarem, i a més, si algú intenta fer o cometre aquesta il·legalitat d'intentar plantejar referèndums o qüestions que comportin a la frustració per una banda i a la infracció de la legalitat vigent, doncs, lògicament, prendem les mesures polítiques i jurídiques necessàries. Però insisteixo que no cal arribar aquí, perquè qualsevol amb dos dits de front sap que això no es pot plantejar en seu catalana. Per altra banda, vull recordar que avui hem més a tràmit la proposta de Ciutadans, hem més a tràmit a la mesa, de la supressió de les oficines dels expresidents de la Generalitat i la reducció de les pensions vitalícies que tenen els presidents de la Generalitat, juntament, en aquest cas, amb una substitució del que seria aquesta pensió per una jubilació, com qualsevol altra persona. Nosaltres el que volem amb aquesta proposta, en definitiva, és que s'adecui a la realitat política i sobretot econòmica que viu ara mateix no només Catalunya, a totes les comunitats autònomes, i per tant volem ser pioners també. Igual que el senyor Pujol, abans de marxar, va deixar firmada la llei Pujol, una llei que creava l'oficina amb els seus assessors, amb la seva pensió del 80% del sou del president, amb una pensió vitalícia per tota la vida com a expresident, igual que va signar i vam ser pioners amb això, siguem pioners en desmuntar tot allò que no té sentit ni per la situació política ni econòmica. Nosaltres volem plantejar això no només en seu dels expresidents, sinó en seu de totes les estructures polítiques. I els vull recordar que el dijous es vota una moció que de moment, pel que em consta pels portadors parlamentaris, tindrà el suport com a mínim del Partit Socialista, el Partit Popular de moment, i estem treballant per intentar aconseguir una majoria parlamentària per obrir la comissió d'estudi de les duplicitats polítiques i administratives a Catalunya. Estem treballant i esperem que els partits estiguin a l'alçada. Amb la situació que tenim avui dia, crec que igual que ha fet el País Basc, igual que ha fet la Comunitat de Madrid, doncs també a Catalunya podem fer el mateix, que és un estudi amb experts, amb dades, tècnicament, que puguin trobar un millor model de convivència de les administracions i sobretot d'agilització i de simplificació d'estructures polítiques i administratives pels ciutadans i per les empreses. El govern de moment s'hi oposa, per el que veiem, i es nega que el Parlament pugui participar d'aquest debat. Però és un debat que no és de govern, és un debat de Catalunya, és un debat d'estructura política i administrativa que va més enllà del color polític del govern. Per això volem que sigui una comissió i per això li demanem a la resta de grups que hi donin suport, que alguns ja ens ho han confirmat, però volem aconseguir aquesta majoria i si fos també el cas, evidentment millor que el propi grup que dona suport al govern també acabés participant i obrint aquesta comissió. Que no és una comissió que pretengui imposar un model, sinó que vol estudiar-ho i vol debatre-ho i cadascú tindrà el seu model, però que vol obrir-ho. I en aquest sentit, per acabar de parlar d'estructures i també de moment polític, doncs volem valorar el que és la candidatura que ha presentat el senyor José Montilla per ser senador nombrat per la Generalitat. Com vostès saben, la Generalitat té la capacitat de designar, no per llista electoral, no electa pels ciutadans, sinó com a representants institucionals a senadors. I en aquest cas ens sembla del tot inapropiat en forma i en fons. I m'explicaré. En forma, perquè precisament els deia abans que els expresidents de la Generalitat tenen un estatus actualment i que nosaltres sapiguem fins ara no s'ha renunciat ni es renunciarà a aquest estatus. I, per tant, algú vol fer compatible la condició d'expresident que té unes funcions determinades, o no determinades, millor dir-ho, que sí que té una assignació econòmica determinada i una estructura, combinar-ho amb ser senador. Nosaltres no creiem que sigui compatible. De fet, a la pròpia llei de modificació el que fem és incompatible això. És a dir, amb la llei, si s'aprovés la llei que planteja Ciutadans de modificació de les oficines, seria incompatible ser senador amb tenir
la condició d'expresident en tant en quant a estructura política i també pensió o sou. Per tant, nosaltres el que plantegem en definitiva és que en forma, en coherència amb la nostra proposta, no ens sembla bé que un expresident tingui el doble estatus d'expresident i alhora de senador. Però també ens sembla malament en el fons, en la persona i en les característiques. Per què? Perquè el senyor Montilla ha d'anar a representar a Catalunya. I el senyor Montilla, cosa que no hi ha al seu currículum, per cert, però jo sí que els hi diria, hi ha una part del seu currículum que no ha explicat, que és el cràter que ha deixat a la Generalitat. Això no ho hem vist en el seu currículum. El senyor Montilla acredita les pitjors dades de gestió de la Generalitat. Ha deixat la situació tant d'atur com de gestió econòmica pitjors dels últims 30 anys a la Generalitat. I això per nosaltres no és el millor representant i el millor exponent de Catalunya en el Senat. Per tant, no creiem que el senyor Montilla tingui les característiques per representar, en aquest sentit, la millor cara de Catalunya en el Senat. I tampoc creiem que el senyor Montilla, que va convocar una manifestació contra el Tribunal Constitucional i contra una sentència, sigui el millor exponent institucional i de col·laboració institucional. Per tant, per motius de fons, sense entrar a la persona, però sí al càrrec institucional i en el currículum, creiem que no està a l'alçada en el fons d'aquesta proposta. I volem també fer una reflexió respecte a aquests nomenaments, no? Perquè al final jo crec que el Senat necessita o reformar-se o morir, és a dir, o es reforma com una cambra territorial o desapareix. No hi ha alternativa. I actualment alguns partits polítics estan convertint el Senat en un cementiri d'elefants, estan convertint el Senat en un lloc on sembla ser que si no has tingut una carrera dilatada de molts anys i si sembla ser que el teu partit no té lloc on col·locar-te, no t'envia cap allà. Jo crec que el Senat no ha de ser això, jo crec que el Senat i Ciutadans creu que el Senat ha de ser una cambra territorial, una cambra reformada amb competències determinades que no es solapin amb el Congrés i d'interès territorial. I en aquest model federal o en aquest model territorial del Senat no hi caben aquestes mena d'agències de col·locació en clau de Senat. No creiem que el Senat sigui el lloc on els partits han d'enviar aquella gent que ja no hi té sentit a les seves llistes electorals o que no han estat escollits pels ciutadans. I en aquest sentit volem recordar que a més és designació de la cambra, no és una designació legítimament escollida a les urnes pel partit que ho proposa, sinó és una designació institucional. I per tant nosaltres no volem seguir col·laborant en aquesta línia perquè respectem el Senat o el que ha de ser el Senat del futur, un Senat modificat i reformat, i per tant no volem seguir col·laborant en aquesta línia. I també instem els partits a fer una reflexió en aquest modus operandi respecte al Senat. Creiem que això no és la millor imatge que podem donar. Uns decideixen enviar aquells que ja no tenen lloc, uns altres a expresidents que volen estar en la doble situació d'expresident i de senadors. Finalment, bueno, ja els he recordat el punt aquest de la moció que els deia, que el dijous votarem aquesta comissió de duplicitats i veurem doncs, si hi ha suport i si podem tirar endavant el que insisteixo que ja han fet altres comunitats autònomes. I res més, si tenen alguna pregunta o algun tall en castellà, necessiten algun tall o alguna qüestió, seré encantat de respondre'ls. Sobre en la designació dels senadors, tot i que és vot secret, vostès votaran en contra? Sí, és vot secret perquè el reglament no ho diu així, però com que és públic també i notori, a més creiem que és una qüestió política, no és una qüestió només de persona. Jo vull deixar molt clar, per si hi ha hagut algun dubte, que no és una qüestió de persona amb el senyor Montilla o amb qui sigui, és una qüestió institucional perquè és un representant de la institució de la Generalitat, és a dir, qui va allà representa la Generalitat, no representa el seu partit. Per tant, aquest és el nostre motiu. Si fos el seu partit, ens podria semblar millor o pitjor, però no hi hauria res a dir. Si podia breument posicionar-se sobre els diversos debats de totalitat que hi ha a partir de demà. Miri, ha estat retirada la proposta, com bé saben, dels mestres. Nosaltres en les dues primeres creiem necessària la tramitació en el sentit de la modificació tant del Codi Civil com de l'àmbit de les fundacions. Farem esmenes després que ara no comentaré en concret amb les fundacions. Volem que estiguin ben controlades les fundacions, no aixecar garanties, sinó posar més controls a les fundacions, especialment les d'utilitat pública. Per altra banda, en el decret ja famós, dic famós perquè hi ha hagut un portador que m'ha precedit que ha explicat en detall dels animals i dels ocells, votarem en contra per una qüestió de forma, bàsicament. Creiem que, com ja ha avançat algun portaveu, creiem que hi ha motius per pensar que la tramitació està en contra d'alguna normativa estatal i també del procediment. I també ens sobta, per què no dir-ho, que aquest govern que diu que vol donar prioritat a l'agilització de l'administració i l'impuls de l'economia tregui de la llei òmnibus una qüestió com aquesta perquè és més urgent que la resta de coses de la llei òmnibus i la porta amb un decret llei urgent
al Parlament. La veritat és que amb tots els respectes als ocells, creiem que hi ha prioritats, que si algú havia de portar alguna qüestió, en tot cas que fos d'aquesta prioritat econòmica, d'impuls econòmic, perquè jo vull recordar que tenim 700, gairebé 700.000 aturats a Catalunya. Per respecte al fons d'ordenació hipotecària, estem d'acord, també amb alguns matisos respecte a l'impost. Volem fer l'incís que l'impost ha d'anar només a gravar les entitats financeres, i això vol dir que s'ha de buscar alguna fórmula que això no acabi passant directament a l'usuari, al consumidor, perquè al final, si no, el que farem és carregar més comissions i més carregar, en definitiva, al consumidor i a l'usuari d'aquests dipòsits bancaris. I finalment, respecte a la comissió d'estudi de les bales de goma, nosaltres el que farem avui mateix és presentar una proposta de resolució, però en un altre sentit. És a dir, ens sembla que les pilotes de goma i les conseqüències que poden comportar són això, conseqüències, no el problema. El problema són els dispositius policials. Per tant, volem demanar una comissió d'estudi en seu parlamentària, però per estudiar com a Catalunya s'utilitzen i es posen en marxa els dispositius policials. Tenim masses indicis per pensar que alguna cosa malament estem fent. I per tant, una comissió d'experts que ens pogués avaluar com es posen i com es disposen aquests dispositius, jo crec que seria més convenient que no anar a buscar la conseqüència de l'excepció, que és doncs, una mala utilització d'un mètode com poden ser les pilotes de goma o qualsevol altre mètode policial. Ens sembla que posar en la conseqüència una comissió d'estudi és posar una cosa davant de l'altra. Ens sembla que el prioritari és analitzar com funciona la policia i aquests dispositius, i jo vull recordar que hi ha dispositius a Catalunya que tenen de l'ordre de 110-120 ferits quasi de forma ordinària, no? Quan en altres parts d'Espanya, altres policies, doncs a vegades hem vist que amb altres mètodes poden arribar a no disparar una sola pilota. Per tant, el problema no són les pilotes, sinó el dispositiu. I res més respecte a les lleis, crec que no em deixo cap. Entenc que voten en contra del tema de les bales. Voten en contra per proposar en seu parlamentària amb el registre una alternativa, diguéssim, d'una comissió d'estudi, però dels dispositius i no tant del mètode de les bales de goma, no? Molt bé. Perdó, sí. dues ràpides consultes o preguntes. La primera seria, tot i que ja ha expressat el posicionament respecte a la consulta que es podria fer sobre el tema del pacte fiscal, voldria saber el posicionament estricte de del seu subgrup respecte a la tramitació de la llei de consultes, que en principi ha d'arribar abans de Nadal. I després una altra pregunta que seria, també per lectura única sembla ser, el tema dels governs locals. Li treuen personal, pressupost, en la línia, crec, del que vostès diuen que s'ha de fer. Sí, el que passa que nosaltres, respecte als governs locals, començant pel final, hem tingut diverses ja interpel·lacions i preguntes amb la senyora Ortega. Ens sembla que el problema no és la llei de governs locals. Convergència i Unió vol solucionar-ho tot amb la llei de governs locals. Nosaltres el que plantegem és que aquí hi ha un debat d'estructures polítiques i de nivells, des dels consells comarcals fins a les diputacions, la convivència amb 948 ajuntaments i unes estructures polítiques excessives i duplicades de vegades, no? Alguns companys seus han estat traient aquests dies doncs, determinades qüestions d'algunes d'aquestes entitats i moltes despeses de vegades duplicades en alguns àmbits des de consells comarcals fins a diputacions. Per tant, ens sembla un debat molt més profund que la llei. En aquest sentit, si bé volíem que es tramités la llei i ja veurem com queda finalment redactada aquesta proposta i estarem a favor de que es pugui tramitar, no és només aquest el problema. Per tant, no creiem que la llei sigui l'instrument, sinó aquesta comissió per trobar, després podríem dir una òmnibus perquè ens entenguem, que pugui modificar altres qüestions. I després respecte al tema de la consulta, nosaltres al seu dia ens vam posicionar i ho vam dir, la llei de consultes, tal com estava plantejada, tenia un problema de constitucionalitat, o el podia tenir, però sobretot tenia un problema polític, que és que no es poden, o algú no pot fer servir aquesta llei de consultes per temes que vagin més enllà de l'àmbit autonòmic. Clar, nosaltres podem consultar si volem fer el quart cinturó, perquè ens entenguem, o podem consultar doncs, si volem una determinada infraestructura. El que no té sentit és si volem modificar la LOFCA o la Constitució espanyola amb una consulta a Catalunya, perquè no és l'àmbit d'actuació ni l'àmbit ciutadà, podríem dir, de sobirania per defensar-ho. Per tant, no té cabuda des del punt de vista jurídic, però políticament, tot i que a algú li interessi, tampoc té cabuda perquè és una llei, insisteixo, que modifica, canvia tot l'àmbit del model d'estat, del model autonòmic i de la llei de finançament. Per tant, hi estaríem en contra en tant en quant fos inconstitucional, perquè ens entenguem, pogués modificar qüestions que no afecten només a Catalunya, sinó que afecten al conjunt d'Espanya. Una última, si em permet, molt breument. Hi ha hagut unes declaracions avui del conseller de Salut, de Boi Ruiz,
sobre que semblava que plantejava una assegurança mèdica obligatòria a partir de determinades rendes. Després el departament ho ha desmentit. No sé com veu aquest moviment i aquestes declaracions. Ho he dit al començament de la roda breument, però li resumeixo en 30 segons. El senyor Boi Ruiz diu una cosa, en el mateix dia es desmenteix i esperem que la pràctica lamentablement sigui la mateixa que la del senyor Ortega, que és dos mesos després posar en marxa la mesura. Ho van fer amb els funcionaris, va sortir el senyor Mascolell a dir que baixarien novament el sou dels funcionaris, la senyora Joan Ortega surt l'endemà dient que no, abans de les eleccions, per cert, i justament després de les eleccions diuen el contrari. El senyor Boi Ruiz, en definitiva, ens està deixant a poc a poc caure amb globus sonda el que pensa fer. Nosaltres no estem a favor de que es paguin dos vegades la sanitat i el plantejament que fa és que hi hagi una determinada part de la ciutadania que la pagui dos cops. A més amb un greuge, que és que ens diu amb un determinat nivell de renta, però clar, no és el mateix cobrar 150.000 euros que cobrar-ne 30.000, com entendran. Per tant, aquesta proposta, aquests globus sonda que ens van deixant, com a mínim, si són globus sonda, s'haurien d'estar detallats i no fer el que fan fins ara, que és llançar aquesta mena de globus i després desmentir-se a si mateix per veure com funcionen a l'opinió pública i amb els ciutadans. No volem que ens utilitzin com a una mena de tastadors de les seves propostes, sinó que ens diguin en el pla de salut, que el portin al Parlament definitivament, perquè fa molt que esperem un pla de salut i una explicació, i tot està d'amagades i amb un pla ocult a darrere de totes les propostes que fa aquest govern. Una última qüestió molt ràpida. Última, I fora potser de tanta actualitat. La setmana passada, dimecres, va venir a la Comissió d'Igualtat de les Persones representants del Front d'Alliberament Gay i van demanar una llei específica contra l'homofòbia. M'agradaria saber la posició del seu partit al respecte. Bé, jo no sé fins a quin punt tindria cabuda ara, m'ho acaba de dir vostè, jurídicament, diguéssim, a l'àmbit autonòmic, però sí que nosaltres ja ho hem defensat en altres qüestions, fins i tot en modificacions al Codi Penal, que això estigui tipificat i qüestionat i amb un enduriment segurament d'aquesta posició. Per tant, tot el que pugui col·laborar en el que hi hagi o en el que pugui conduir cap a un tracte d'igualtat de drets civils i sobretot també, per què no dir-ho, una persecució jurídica d'aquelles discriminacions per qüestió de raça, de sexe, d'origen, nosaltres sempre hi estarem allà. Ara, també li dic, ens volem mirar el text, la proposta, perquè a vegades hi ha coses jurídiques que no poden ser, no? A lo millor hi ha competències que es poden trepitjar o altres qüestions. El que sí que li dic és que estem a favor d'aquesta qüestió i que en tot cas la llei, segons es plantegi amb quin articulat, si és viable jurídicament, hi estaríem a favor. Molt bé.